El sector de la metal·lúrgia ha viscut una profunda transformació en les darreres dècades, degut a la irrupció i generalització de les tecnologies de la informació i de la comunicació. La indústria 4.0 està transformant l'activitat de les empreses i, per tant, les professions vinculades a aquests tipus de sectors, com la de torner-tornera, fresador-fresadora, soldador-soldadora, matricer-matricera i ajustador-ajustadora. Tot i que les professions estudiades evolucionen, en general, en resposta als canvis dels sectors i activitats de les empreses, totes tenen una necessitat comuna: que els seus professionals tinguin els coneixements, les habilitats, les aptituds i les actituds, és a dir, les competències necessàries per fer bé la seva feina. A continuació, podrem veure les competències comunes d'aquestes 4 professions. En aquest tercer i últim bloc, veurem les competències d'afrontament. Aquestes fan referència a un conjunt de competències que permeten la construcció i la posada en marxa d'estratègies d'acció, amb la finalitat d'assolir els objectius previstos en cada activitat. Són l'adaptabilitat, la gestió de les emocions i de l'estrès, la responsabilitat, l'organització i la planificació i la creativitat i la innovació. L'adaptabilitat és una competència molt important per a aquests professionals, perquè hauran de mostrar una actitud positiva envers els canvis i la innovació i generar respostes efectives davant les situacions noves o els imprevistos. Per exemple, el torner, tornera, fresador, fresadora haurà de canviar les tasques que estava fent en aquell moment davant un canvi de prioritat de la clientela. En aquest sentit, davant d'una entrega urgent, augmentarà el ritme seguint les indicacions específiques del client. Però ser adaptable implica poder activar noves competències requerides en aquell lloc de feina, com per exemple realitzar tasques que no són pròpies del seu lloc de feina. En aquest cas, netejar. Una altra competència que aquests i aquestes professionals han de tenir en bon nivell és la gestió de l'estrès i les emocions. Han de ser capaços d'identificar situacions en l'àmbit laboral que poden derivar en risc de conflicte emocional i actuar de manera serena, reconeixent els estats emocionals de tristesa, frustració, ira, excitació o eufòria i mesurar els seus efectes. En aquest cas, el torner-tornera, fresador-fresadora, no es posa nerviós o nerviosa quan veu que s'ha encès el llum d'una màquina que s'ha parat i segueix l'ordre de revisió de les màquines, evitant que aquesta situació afecti el seu rendiment i la qualitat esperada de les peces. En el cas del matricer i la matricera, quan una part de tot el procés, que no depèn d'ell, no està complint els timings, compensa el retras de les fases anteriors sense enfadar-se, perquè accepta que és l'últim estadi de la cadena que fa la posada a punt i el muntatge. Com es pot veure, no seria el cas d'aquests professionals. I el soldador i la soldadora manté el rendiment i la motivació encara que la seva feina sigui monòtona i la realitzi en condicions ambientals dures i hagi de mantenir un alt nivell de concentració durant tota la jornada. Per últim, l'ajustador o ajustadora no s'impacienta ni es posa nerviós o nerviosa quan ha d'ajustar una centèsima i no perd el control emocional quan no li acaba de sortir com voldria. Aquest professional o aquesta professional també treballa estant de peu la major part de la jornada i amb molt soroll, i per superar l'estrès que li suposa, respecta els moments de descans i pren les mesures pertinents. La responsabilitat és una de les competències que les empreses valoren més. Per exemple, intenta fer la feina al màxim de bé possible, complint amb els estàndards de qualitat i amb una visió orientada a com ho vol el client.
i fa el que calgui fins que sigui òptim. L'ajustador o ajustadora realitza de forma acurada totes les accions que requereixen una psicomotricitat fina. I l'ajustador o ajustadora posa correctament les armelles quan es fa una elevació en grua per evitar riscos. Ser responsable implica prendre totes les mesures de seguretat establertes per evitar accidents personals o tècnics i no perjudicar l'empresa. Per exemple, el soldador o soldadora es protegeix amb davantal, mandil, polaines, caretes, etc. per evitar que alguna espurna pugui contactar amb la pell. També s'espera d'ells i elles que tinguin una visió clara de les funcions i les tasques del lloc de feina i que les executin amb eficàcia i eficiència, planificant, prioritzant i duent-les a terme de manera autònoma i preveient possibles obstacles. És a dir, s'espera un alt nivell d'organització i planificació. Per exemple, el matrisser o matrissera a l'hora de desmuntar una màquina ho fa de manera ordenada, ficant les peces en capses i etiquetant-les per facilitar el muntatge. I el soldador i soldadora, per ser rigorós o rigorosa amb el treball, ha de mantenir ordenat l'espai i la seva zona de treball ben neta. Finalment, també s'espera del matrisser i matrissera, ajustador o ajustadora, que tinguin un alt nivell de creativitat i innovació. Per exemple, quan desenvolupa la matriu d'una peça única, resol els problemes de forma creativa. També pren riscos per veure si funciona o no una forma de treballar. I finalment, davant d'un projecte, contempla diferents maneres de desenvolupar-lo i identifica quina és la millor entre les diverses alternatives.